La regidoria d'Esports ja compta amb una pàgina web pròpia. Ahir, per la vesprada, es va presentar esta web que es converteix en una ferramenta essencial de comunicació entre la regidoria, els clubs i la ciutadania. Tots els clubs esportius de la ciutat ja disposen d'un espai gratuït en la xarxa. www.esportontinyent.com és la nova pàgina web de la regidoria d'Esports del consistori de la ciutat. Una ferramenta molt útil on els ciutadans podran conèixer en tot moment quines són les activitats esportives que es desenvolupen a la ciutat. Bé, la idea sorgeix fa uns mesos per intentar modernitzar el que és la comunicació entre la regidoria i els clubs, i esta pàgina web el que pretén és això, és ser una ferramenta molt útil de cara a aquesta relació entre els clubs, amb totes les activitats que estan organitzant, per a poder mostrar-les al públic en general i que estiguen totes englobades en un mateix portal. Dos són els motius que porten a la regidoria a posar en marxa esta ferramenta. D'una banda, evitar als clubs els gastos que suposa disposar d'una web pròpia, i en segon lloc, agilitzar els tràmits entre la regidoria i els clubs esportius de la ciutat. Esta web és gratuïta i totalment personalitzada per a cada club, una gran avantatge per tal de donar-se a conèixer més enllà de les nostres fronteres. A nosaltres ens aporta molts beneficis perquè nosaltres tenim xiquets de tota la contorna i entonces l'avantatge que tenim és que en qualsevol moment poden estar informats de les activitats que tenim en el nostre club, tant a nivell d'escoles, cadetes com a cicloturistes. Pues això nos aportarà a nosaltres que es conegan més a nivell de la comunitat valenciana i qualsevol persona que tenga duda o vulgui consultar algo, pues vamos, en qüestió de clavar-se-li en lo nostre, pues ja està. La centralització de tots els clubs en una mateixa pàgina permet a l'usuari rebre tota la informació al voltant de les activitats esportives desenvolupades en la ciutat. Bé, doncs per als clubs que ja tinguen pàgina web, les avantatges poden ser simplement la principal és estar englobats en un mateix portal on estan tots els esports i on la gent que vulgui entrar, per exemple, a veure una activitat que es faci el cap de setmana pugui enterar-se de tot el que ocorrís en l'ampli panorama que tenim d'esports a Ontinyent. La pàgina web va estar en proves durant la Sant Silvestre, quan es va utilitzar per a que la gent s'apuntara a la cursa. Ara ja en funcionament serà una ferramenta molt útil de cara a les votacions de la Gala de l'Esport. El portal compta més amb un apartat dedicat a les instal·lacions de la regidoria. En ell es pretén donar a conèixer el poliesportiu de la ciutat i les diferents activitats que allí es desenvolupen, sobretot durant els caps de setmana.